I en el cas de Tarragona també molt la preocupació pel territori. La nuclear preocupa molt, no només a la Ribera, també al Priorat i a les comarques veïnes, perquè és una hipoteca per al nostre territori. La gent a les Terres de Lleida, com suposo que deu passar a tot Catalunya, però les Terres de Lleida, per les seves característiques bàsicament agràries, pecuàries i alimentàries més encara, perquè aquest sector està passant una crisi des de fa dies molt considerable, el que ens demana és que siguem capaços d'aixecar la bandera de l'optimisme econòmic per poder recuperar un ritme de creixement que pugui repartir una mica de benestar entre tothom. Aquesta esperança que passa per aquestes solucions d'esquerres, que diu que no creguis el que et diuen, sinó que hi ha respostes a aquesta situació que tenim ara, els hi posem exemples, els hi comparem amb el que està passant a la resta d'Europa, que també hi ha sortides d'esquerres, i això evidentment els anima i jo crec que aconseguirem que vagin a votar el dia 28. Te'n vagis al Bages, a Lleida, a Tarragona o a Girona, la crisi. I després la preocupació perquè en una crisi com aquesta el que ve és aquells que volen eliminar l'impost de successions perquè hereta 2 milions d'euros per una política social. És una mica de preocupació.